Amb l'assumpció de la Secretaria d'Organització del Bloc Jove comença una nova etapa, una etapa de dedicació a la joventut del partit, a la joventut del País Valencià, però sobretot, en aquest cas, una etapa de dedicació a un nivell més general. Fins al moment he ocupat diversos càrrecs, tots els que se m'han proposat, i és que la militància ha decidit que creien que estava preparada per ocupar, sobretot a nivell comarcal, però també a nivell de país, però és la primera vegada que ocupo un càrrec de tanta responsabilitat, espero estar a l'altura. Demà del company Quique Castelló, d'Almenara, com a secretari general, espero que comencem una nova etapa, una etapa d'obertura de la nostra organització, una etapa on tota la joventut del País Valencià, d'esquerres, ecologista, valencianista i feminista, es sentirà representada per la nostra organització, que després d'este congrés ha eixit reforçada, enfortida i renovada per a continuar treballant per les injustícies que pateix la joventut del País Valencià, per les injustícies que ens envolten cada dia i que ens fan tindre cada vegada un futur més negre. El Bloc Jove s'ha reinventat amb el nom Joves del País Valencià Compromís, que esperem que siga una marca que prenga tota la força que ja té el Bloc Jove, però que, a més, aconseguisca aglutinar moltes més persones, aconseguisca donar un espai de diàleg, de debat i de política a tots aquells i aquelles joves del País Valencià que realment vulguin participar de la nostra realitat i vulguin canviar la nostra situació per a tindre un futur millor, més digne i més feliç.